d'una fòssil del Perellonet. Al tram del cordó litoral que se situa entre les goles del Perellonet i del Perelló, hi ha el punt més rellevant de la zona des d'una perspectiva geomorfològica i paisatgística. La duna fòssil del Perellonet, coneguda com la Penyeta del Moro. Amb una antiguitat de 200.000 anys, és l'únic vestigi de la línia de costa que hi havia molt abans que es formara l'Albufera, fa uns 6.000 anys. Esta xicoteta duna va estar a punt de desaparèixer amb el boom urbanístic de mitjan segle passat. Actualment està rodejada de construccions i edificis que amenacen el futur d'este monument geomorfològic natural. L'espai que ocupa esta duna fòssil està considerat com àrea de protecció especial integral pel Pla Especial del Parc Natural de l'Albufera.